Hola a tots! En aquest vídeo aprendrem com es poden calcular potències d'un binomi utilitzant dues eines molt potents, les fórmules notables i el triangle de Tartaglia, també conegut com a triangle de Pascal. Un binomi és una expressió formada per dues parts, i quan volem elevar un binomi a un exponent, apareixen patrons que podem aprofitar. Primer, hem de veure alguns casos especials importants, les expressions notables. Podem veure el quadrat d'un binomi i el cub d'un binomi. Aquestes fórmules ja ens mostren un patró. Els coeficients, com u2u o u3,3u. Aquests coeficients surten del triangle de Tartaglia. El triangle de Tartaglia és una taula de nombres organitzada de forma de triangle. Cada fila dona els coeficients per a la potència d'un binomi. La fila 1 és només un 1, la fila 2 és u2u, la fila 3, u3,3u i així successivament. Anem a ficar un exemple. Hem d'expandir aquesta potència d'aquí. Primer hem de buscar la fila 4 del triangle de Tartaglia. I ara anem-lo muntant pas a pas. Primer hem de ficar els coeficients 1, 4, 6, 4, 1. Després fiquem el primer terme, la x, i hem d'anar elevant-ho a una potència cada cop més petita. I ara fem el mateix amb el 2, però començant pel final. I amb això ja tenim el resultat final. I ja ho tens! Amb les fórmules notables i el triangle de Tartaglia pots expandir qualsevol potència d'un binomi de manera ràpida i ordenada. Prova amb altres exemples i ho dominaràs en un moment.